Hem pescat una mollera i la farem al forn amb patates. Necessitem la molla, mitja llimona, julivert o herbes aromàtiques, unes patates, uns cirerols, unes cebes, alls, vi blanc, pebre, oli d'oliva i sal. Agafem una plata de forn amb una mica d'oli i hi posem la ceba tallada a juliana, les patates tallades a rodelles, salpebrem, amanim amb oli, afegim els cirerols i enfornem a 180 graus fins que les patates estiguin cuites. Hi posem el peix al damunt. Nosaltres l'hem obert per la meitat per controlar millor la cocció. Salpebrem, posem les herbes al nostre gust, una mica de llimona si ens hi agrada. Ruixem amb el vi blanc i cap al forn una altra vegada. Calculem uns 15 minuts per quilo de peix. Cada forn és diferent, ho hem de controlar. I ja el tenim. Les patates queden tan bones com el peix. Que vagi de gust. Us esperem a la propera recepta.